Tot el que sentireu en aquest àudio és real. Les veus, els efectes i les imatges no són cap fake. En alguna part, aquest àudio podria ferir sensibilitats. Relatem un joc virtual i rendir-se i fer trampes no formen part d'aquest joc. Hola a tothom, soc Iris Velasco, gràcies per acompanyar-me. El 13 d'abril de 2020, un missatge ha estat enviat a Lídia González. Sí, Lídia, a ti. És un missatge que amaga alguna mena d'enigma. Però, per què se li ha enviat justament a ella? Què és el que haurà de fer? I per què ha rebut aquest missatge? Intentarem posar llum a la foscor. Comencem. Una persona del Vendrell rep un missatge alertador. Tots els indicis apunten a que es tracta d'un escape room. La policia creu que el missatge l'envia algú del Vendrell. Sembla que hi ha sospites de que es tracta d'un joc macabre i perillós. Es demana la màxima col·laboració. Escape room.